les cobles tocant gentil Adriana, que és la sardana que s'ha triat per tocar de manera unitària a tot Catalunya en aquest dia universal, i és recordar els 100 anys del naixement d'aquest compositor, Manel Balasc. El Dia Universal de la Sardana es va instituir l'any 1960. L'obra del Ballet Popular, i des del 2012 el gestiona la Confederació Sardanista de Catalunya. I aquí, a la ciutat de Barcelona, aquest any l'organitza la Coordinadora d'Entitats Sardanistes de Barcelona. Les cobles s'estan acoblant i quan estiguin preparats ens delectaran amb aquesta peça de conjunt que després ballarem repetidament de germanor. Recordeu, després de germanor, després. O sigui que anem de pressa, quan s'acabi aquesta sardana, a posar-nos tots a ballar. Una o dues anelles, és igual, però tots, i ràpid. Ara no, després. Passarem a tots vosaltres. Ens demanen que ja que és l'última, tots els balladors que estan al darrere de les cobles, per una estona es traslladin a la zona comunitària on tothom balla. Sí? Passa-me! Que m'heu sentit?
com una intenció d'espanyol. Està bé, però